Continua la lectura de l'extraordinari Fèlix Feliç, aquesta bonica novel·la del Jordi Sierra i Fabra, que us llegeixo un capítol cada dia. I avui, escena setena, que diu així: de com el senyor Seriós, els veïns del senyor Fèlix Feliç i el mateix senyor Fèlix Feliç se les van tenir d'una vegada. Tots junts, però sense barreges. Aquest n'és el títol. Voleu saber què passa? Som-hi. Així que la porta es va obrir i el senyor Seriós va clavar la mirada en el sospitós, va estar gairebé segur que era culpable d'alguna cosa. Fins i tot li va trobar que tenia una certa retirada amb el seu ajudant, el senyor Content. Quina parella! És clar que un personatge com aquell Fèlix Feliç devia ser molt llest. Potser el buscaven arreu del món i ell seria qui el detindria. Quan sabés què havia fet, naturalment. Vull parlar amb vostè. Sóc el representant de la llei, li va dir el senyor Seriós. En general, els delinqüents ja es desinflaven així que sentien el pes de la legalitat al damunt. Molts, només de veure'l, acceptaven el seu destí fatal i es lliuraven. La majoria empal·lidien. N'hi havia que intentaven fugir i tot. El senyor Seriós estava preparat, tot i que era impossible que el sospitós s'escapés. El veïnatge s'apilonava al replà de l'escala com sardines enllaunades, gairebé sense poder respirar per la manca d'espai. Ningú s'ho volia deixar perdre. Però el senyor Fèlix Feliç no va pas intentar fugir, ni va fer mala cara, ni va empal·lidir, ni es va espantar, ni va mostrar cap signe de culpabilitat. Res de res. El senyor Seriós va pensar que només els grans professionals podien tenir aquella sang freda. Ah, molt bé, passi, passi. El llogater el va convidar a entrar, tot deixant lliure l'entrada. I vostès també, per favor, va dir dirigint-se als veïns. Tan malament que deuen estar aquí fora, apilonats, com el dia que fem la compra i intentem fer-ho cabre tota la nevera tant sí com no. Uns quants es van quedar de pasta de moniato. D'altres van murmurar que allò era molt estrany. Alguns van comentar que per postres semblava que se'n fotés. O que potser estava d'un humor excel·lent. A més de no enfadar-se, encara els faria entrar. Bé, almenys podríem veure com vivia el senyor Feliç. Així que van entrar. Al davant, el senyor Seriós. Després ells. Es van sentir una mica desconcertats, la veritat. Resulta que el pis del senyor Feliç era d'allò més normal. O gairebé, perquè, certament, no hi havia televisor i les parets eren literalment folrades de llibres i de discos compactes, tant clàssics com moderns. La senzillesa ho senyorejava tot. El senyor Seriós es va dir que per ser un delinqüent famós, el seu sospitós vivia com gairebé tothom. Fora que no es tractés d'una cobertura estupenda. Ho veu? Va xiuxiuejar la senyora tafanera a l'oïda de la senyora allò que no hi ha. No hi ha ni rastre de televisor. A veure, el senyor Seriós va fer la primera pregunta per dominar la situació que per alguna cosa era la llei. Nom i adreça? Em dic Fèlix Feliç i visc aquí. El representant de la llei es va escurar la gola. No havia començat gaire bé. Era clar que vivia allà. A què es dedica vostè?
Em limito a ser feliç, com el meu nom. Els veïns van començar a xiuxiuejar. Ja. El senyor seriós va observar amb ull crític. I què més? Res més? Em refereixo que com es guanya la vida, que quin ofici té, que què fa per aconseguir diners. Amb prou feina si en necessito, de diners, va dir el senyor Fèlix Feliç. I els assistents van obrir tant la boca que hauríeu dit que estaven a punt de fer un esternut col·lectiu. Si treuen el cap pel terrat, veuran que hi tinc un hortet que em proveeix del que necessito per menjar. I a més, tot és molt sa. I aquests llibres i discos? Va proferir el senyor seriós triomfal. I la roba que porta? O els diners? Amb què paga el lloguer? D'on surten? Li torno a repetir que de diners no en necessito gaires, va contestar el senyor Fèlix Feliç, sense alterar-se i, encara més important, sense perdre el posat ni el somriure. Acostumo a anar cada dia al parc i explico contes als nens. Ells, o els seus pares, sempre em donen el que poden. També escric alguns contes i els venc. Amb això en tinc ben bé prou. Contes? I com els aconsegueix? El va voler collar una mica més el senyor seriós. Amb la imaginació. Imaginació. Renoi. Es van mirar els ulls els uns als altres. I molt lentament, una primera ombra de desconcert va passar per les seves ments. Els que havien fet un cop d'ull al terrat confirmaven que efectivament hi havia un hortet. Els qui tafanejaven per la casa asseguraven que tot era vulgarment normal. Allò de la imaginació els havia deixat sense arguments. El senyor Fèlix Feliç no només era tal com se'l veia, sinó que, a més, era transparent. El senyor seriós mai no s'havia topat amb un cas semblant al llarg de la seva dilatada carrera professional. Malgrat tot, encara hi van insistir. «Hi ha de fer alguna cosa!», li va dir al senyor seriós, el senyor mano i ordeno. «Jo pago impostos!», va protestar el senyor Besquinunt, sense que ningú no acabés de veure per què ho deia. «No es pot anar pel món dient que s'és feliç!», va manifestar la senyora para el carro. El senyor seriós els va repassar un per un amb la mirada ràpida. «Pot ser curiós, sí, però no és pas prohibit», va reconèixer. I el senyor Ferms va cridar: «Tothom sap que si una cosa és diferent, és perillosa». «No diu la Constitució que tots som iguals?», va exhibir la seva cultura la senyora 2 i 2 fan 4. «No hi ha res de mal a dir-se feliç i, a més, ser-ho», va dir el senyor Fèlix Feliç. «Tothom ho vol ser, de feliç, però precisament perquè no és fàcil i costa, ningú no ho és», va argumentar la senyora Planx. «Doncs n'hi ha molta de gent feliç», la va rebatre tranquil el senyor Feliç. «Ara bé, la majoria no ho sap o no ho diu per no molestar els qui no ho són, o calla per no ferir susceptibilitats i perquè la gent els estimi més si no els veuen feliços. I moltes persones es busquen problemes
i preocupacions per no ser-ho. Però, en el fons, ser feliç és la cosa més senzilla del món. N'hi ha prou de ser positiu, tenir energia, no deixar-se vèncer per les adversitats, tractar de somriure sempre i veure el cantó bo de les coses. Només s'ha d'intentar. En general, tenir ganes de ser feliç ja és suficient per encaminar-s'hi i per aconseguir-ho, o perquè ens sentim millor pel sol fet d'haver-ho intentat. La felicitat és una utopia, va proclamar el senyor Jo filòsof. La felicitat és l'estat natural de l'ésser humà. El va rebatre, sense enfadar-se, el senyor feliç. Venim a aquest món per intentar ser feliços. Estimem, treballem, existim amb l'únic objectiu d'aconseguir la felicitat. Les boques continuaven obertes. El senyor Manu Iordeno va mirar el senyor Jo filòsof i va estar a punt de dir que tot allò era una idea subversiva. Però va callar, perquè va veure que el seu company ja no deia res i perquè va recordar que ell mateix, en altres temps, havia estat feliç. Sí, fins i tot va pensar-hi, reia més sovint. És a dir, ara no reia mai. Abans, en canvi, reia com un ximplet per qualsevol cosa. I s'ho passava d'allò més bé. Què havia canviat? Poden provar de riure després, a casa seva, quan es trobin sols, si els fa vergonya riure ara. Els va recomanar el senyor feliç, com si sabés què estaven pensant. Per exemple, si s'entrebanquen i es claven un cop, en comptes de protestar, d'enfadar-se, de tractar-se de babaus vostès mateixos o de tornar el cop a l'objecte causant de l'entrebancada, posin-se a riure i diguin que en soc de ruc. Quina idea més estúpida. Es van tornar a mirar els uns als altres. Qui més qui menys, tothom recordava una entrebancada, una història, una anècdota, una casualitat. Bé, potser era una idea ben curiosa, però estúpida no. El senyor seriós, que era d'allò més bo a l'hora d'identificar un delinqüent a primera vista, també presumia de ser molt bo per reconèixer una persona estupenda només de parlar-hi un moment. Era clar. S'havia ficat de peus a la galleda. Si tot això s'arribava a saber, bona nit medalla. Una retirada digna li va semblar que seria la cosa més adequada. Em sembla que és hora d'anar-se'n, va anunciar buscant la seva autoritat malbaratada. El senyor feliç li va posar una mà a l'espatlla amigablement. Ha estat un plaer conèixer-lo, va dir. Em sap molt de greu d'això, que l'haguem molestat. I ara? El senyor feliç li va fer uns copets a l'espatlla. Vostè només complia amb el seu deure, de la mateixa manera que ho feien els meus veïns si els semblava que passava alguna cosa estranya. Hem de vetllar els uns pels altres, no vivim sols en aquest món. Allò ja era massa. Ni tan sols s'enfadava. Els veïns al·lucinaven. Tots van fer camí cap a la porta i van sortir del pis. El darrer a marxar va ser el senyor seriós. I ho va fer estrenyent la mà del seu exsospitós.
Mentre tothom anava baixant l'escala en silenci, el senyor Feliç els va dir: «Tornin quan vulguin! Serà un plaer veure'ls altra vegada!» Per postres aquell comentari. Quan el senyor Fèlix Feliç va tancar la porta del pis, feia un somriure d'orella a orella. Ha estat més fàcil que l'última vegada. I va fer xocar les mans amb alegria. I més ràpid. Va buscar un nou llibre per llegir, va posar un altre disc a l'equip de música, va tornar a la seva butaca i es va disposar a passar la resta del dia meravellosament bé. Tan feliç. I demà, el proper capítol, l'escena 8a, que parla de com s'explica el desconcert dels molt al·lucinats veïns del senyor Fèlix Feliç. Fins demà.